De fet, és la cultura i la interpretació de la realitat el que primer m'ocuparà i finalment el que és el foment del pensament crític. Doncs, com deia, faré una aportació des de la psicologia i va ser un professor de psicologia a finals de la dècada dels 90 que es va interessar per un tema, unes preguntes que va fer. I una d'elles és possible que la nostra cultura modeli no només el nostre llenguatge, actituds i judicis, sinó també els patrons bàsics de percepció? És possible que la forma que experimentem els nostres sentits, el nostre cos i l'espai que ens envolta, estigui definit en gran part per la cultura? Esclar, aquestes preguntes li van venir precisament perquè tenia un alumne que es deia Peng, que era xinès, i ell deia que els xinesos veien el món de manera circular a diferència dels occidentals que el veiem de manera lineal. I continuava dient que ells, els xinesos, veien que tot estava en moviment i que, per tant, tot tenia relació entre tot plegat i no se concebia una part sense tenir en compte la totalitat. Deia, en canvi, vostès, els nord-americans, el que fan és veure la realitat a la percepció de tot d'una manera més simple. Es fixen només en una persona o en un objecte i pensen que poden controlar o governar els successos tenint en compte només allò que regeix, diguéssim, les lleis que regeixen els objectes. Ell va quedar molt intrigat i a partir d'aquí van fer una sèrie d'experiments. Amb un d'ells era una espècie de pel·lícula on es veia un paisatge submarí en el qual hi havia diferents escenes amb peixos i van veure que realment els occidentals miraven bàsicament un peix, en aquest cas el gros, i en canvi els orientals sí que se fixaven molt més en el fons, la forma i altres aspectes de l'escena. Vam pensar que potser era el llenguatge això que intervenia i que per tant era una manera de veure-ho més mediatitzat pel llenguatge que per res més, i després van presentar una sèrie de fotos en la jungla on es veia un lleó en la jungla. Els occidentals es fixaven bàsicament en el lleó, els orientals anaven passant la vista del lleó a altres parts, diguéssim, de la jungla, o el fons o la forma. Llavors, està clar que a través dels nostres sentits és com coneixem, però és que, a més, en els processos cognitius la percepció és molt important, també el llenguatge, l'atenció, el pensament i la memòria, lògicament. El que està clar també que hi ha la part emocional que és molt, molt important. No podem entendre moltes vegades que hi hagi un coneixement sense les nostres emocions. De fet, les emocions ens fa humans. Les emocions impregnen tota la nostra vida. Per tant, hi ha tota una sèrie de relacions entre les emocions, la cultura i, per tant, els processos que fan que coneixem les coses. Entre les formes de cultura, com vosaltres ja sabeu segur, és que hi ha la part, diguéssim, de la llengua. Els lingüistes estructuralistes, com Ferdinand de Saussure i tota la seva escola, consideren que la persona no serveix del llenguatge per transmetre els seus pensaments, sinó que allò que la persona pensa està condicionat pel llenguatge. Això és molt important perquè quan aprenem, per exemple, una nova llengua, se sap, a través d'estudis de neuroimatge, que en l'escorça cerebral s'activa una altra zona diferent que la nostra llengua mare. És més, moltes vegades canviem d'actitud conforme parlem en una llengua o una altra, o sigui, que la nostra llengua fa que nosaltres veiem la realitat d'una manera o d'una altra diferent. També és cert que tot això, un altre dels elements, diguéssim, del procés cognitiu és l'atenció. No podem, o sigui, que nosaltres no coneixem una cosa amb la qual no hi hem posat atenció. O sigui, per poder conèixer, abans hem d'haver posat, o sigui, per tu no existeix una cosa que no hi has parat atenció, així és de clar. Per tant, què passarà? Que tot això afecta en els records.
La nostra ment, a més, és molt procliu a fer que es projectin en el futur coses que no han passat mai i, a més, que es projectin falsetats cap al passat. La nostra memòria és molt falsejable. Per tant, a més, si l'atenció té molt a veure amb la nostra cultura i, a més, el nostre cervell està molt afectat per les emocions i, a més, és força falsejable, és molt difícil de vegades entendre la realitat i, per tant, interpretar la realitat. Per altra banda, segons com poses l'atenció en una cosa, també intervé molt l'inconscient. O sigui, sabem nosaltres que moltes vegades el nostre inconscient fa que recordem més unes coses que altres, perquè s'impregna el nostre inconscient de coses que nosaltres no hem, o sigui, que només hem vist per la vista i ens poden inculcar molt fàcilment records en l'inconscient que realment no han passat mai. Per altra banda, sabem que la memòria està molt mediatitzada per les emocions. Aquí és on hi ha la nostra identitat cultural. Esclar, què passa? Que a través de la memòria és com fem identitats personals i, per tant, individuals, i també és cert que sense aquestes identitats personals és molt difícil que hi hagi una identitat cultural també, i és el que el colonitzador moltes vegades utilitza per falsejar la història. Sabem que el colonitzador utilitza molts de mètodes per canviar la identitat cultural del colonitzat, per uniformar-la segons la seva manera de ser. Vol que tothom sigui i tingui la mateixa cultura que el colonitzador i, per tant, utilitza diverses tècniques. N'hi ha algunes que són de manera forçada. Nosaltres aquí a Catalunya ho tenim molt clar, que és a través, per exemple, de la llengua, que ens han forçat a parlar una llengua que no és la nostra, però també hi ha el que se'n diu la violència simbòlica. Aquesta violència s'exerceix d'una manera que la persona no és conscient de que li han transmès tota una sèrie de valors o una sèrie de missatges, però com que ho agafa d'una manera voluntària perquè no se'n dona compte, però calen molt més endins encara que no pas quan t'imposen una cosa. Clar, les ments infantils i juvenils són molt mal·leables, influenciables, i molt sovint és a través de la història, de l'escola, que s'intenten inculcar tota una sèrie de missatges que arriben en aquest sentit molt endins. Per altra banda, el colonitzador també bombardeja amb idees i creences que semblen sòlides i llavors, a més, fan com una espècie d'operació de màrqueting, com jo he vist, per exemple, que ha parlat de la jura de bandera de l'Eleonor. Doncs aquests missatges realment són els mateixos que fan servir en les operacions de màrqueting, perquè a través de mitjans audiovisuals t'inculquen directament a l'inconscient tota una sèrie d'imatges, perquè l'inconscient treballa amb imatges, bàsicament, i aquestes imatges queden com gravades a foc i, per tant, tu les tens dintre teu com una sèrie de creences. Aquestes creences no se'n van fàcilment. A més, amb això de la dissonància cognitiva, per exemple, tendim a produir relacions consonants amb aquelles creences nostres, de forma que llegirem només aquells diaris afins a les nostres creences o llegirem llibres afins. En canvi, rebutjarem de manera radical tot allò que és una dissonància respecte a les nostres creences. Aquesta memòria col·lectiva li interessa molt al colonitzador, doncs que nosaltres, he dit que la memòria és molt falsejable i, per tant, és molt fàcil d'entrar, diguéssim, amb aquestes creences i amb tots aquests missatges que ens han inculcat. L'escola té una manera d'ensenyar en general molt autoritària, que no fomenta en absolut el pensament crític. I, per tant, l'ensenyament de la història es presenta molt sovint transformada pel desig de construir o de mantenir una identitat nacional positiva,
Quan he parlat d'aquesta operació de màrqueting, també és cert que les persones ens interessen molt més tots aquells missatges d'herois que realment han fet grans gestes i per tant ens els introjectem molt més en forma de creences. I la història en aquest cas fa un paper molt important a favor del colonitzador per anar introduint totes aquestes sèrie de pensaments i creences. Llavors, només hi ha una manera de sortir de tot això, que és a través del pensament crític. El pensament crític intenta entendre i avaluar els arguments en el seu context, cosa molt important, el del context, perquè és el que treballa molt més la cultura a partir de l'observació, el raonament, la lògica filosòfica i el mètode científic. Els infants, curiosament, i s'ha vist també en tècniques de neuroimatge, que en l'etapa preverbal, que és per allà als 12 mesos, ja utilitzen el pensament, el mètode científic. Són capaços de fer tota una sèrie d'observacions de tot el que els envolta de la seva realitat. El que passa que després és una despesa pel cervell tan important que el cervell ho va deixant estar a poc i arriba un moment que no es fa servir. Esclar, això queda el pensament ancorat, de manera que les persones quan tenen 12 o 13 anys poden tenir el mateix pensament ancorat que els joves i els adults. Per tant, si no treballem molt en el pensament crític, és molt difícil que aprofundim en coses que ens han inculcat com a creences. Bueno, acabo aquí perquè em penso que ja se va d'allò. Per tant, el que hem d'intentar és que no deixar-nos posseir per les creences i ser capaç de qüestionar-ho tot. I crec que l'Institut Nova Història ho fa. Això és tot. Gràcies.